Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem un concepte molt important. De vegades, val la pena entregar material per aprofitar la falta de desenvolupament del rival. En escacs, quan parlam de temps, no ens referim al rellotge, sinó a les jugades útils que fem durant la partida. Cada moviment que ajuda a desenvolupar una peça, controlar el centre o millorar la posició és guanyar temps. En canvi, si movem la mateixa peça diverses vegades sense necessitat, o fem jugades que no aporten res al nostre pla, estem perdent temps. Per exemple, si traiem la dama massa aviat i el rival l'ataca amb cavalls o alfils, ens obliga a moure-la repetidament. Això significa perdre temps. Mentrestant, l'altre jugador aprofita aquests torns per treure les seves peces i aconseguir un avantatge en desenvolupament. En resum, el temps en escacs és el valor de cada jugada. Guanyar temps significa avançar en el teu pla. Perdre temps és regalar oportunitats al rival. En aquesta partida veurem un exemple molt instructiu. Les negres decideixen entregar el peó D5. A primera vista sembla un error, però en realitat és una estratègia molt intel·ligent. Quan les blanques capturen el peó, les negres aprofiten per treure les peces ràpidament. Els cavalls i els alfils surten amb força, sobretot ataquen la dama rival. Cada vegada que la dama blanca es veu obligada a moure's, les blanques perden temps i les negres en guanyen. A mesura que el desenvolupament avança, les negres aconsegueixen tenir més peces actives i més pressió sobre el rei contrari. Finalment, gràcies a aquesta activitat i a la coordinació de les seves peces, les negres executen una petita combinació tàctica que els permet guanyar material i quedar amb avantatge decisiu. La lliçó és clara. De vegades, entregar un peó a l'obertura no és una pèrdua, sinó una inversió per aconseguir temps, activitat i atac. En resum, les negres entreguen un peó, però a canvi guanyen temps atacant la dama i desenvolupant ràpidament les seves peces. Aquest avantatge en el desenvolupament els permet crear una combinació tàctica i acabar guanyant material. La lliçó és clara. A vegades, val més temps i activitat que un simple peó. Gràcies per seguir-nos i no us perdeu el pròxim vídeo, on descobrirem nous conceptes per continuar millorant el vostre joc.